Més de 200 músics en 25 concerts participaran aquest any a la 33a edició del Festival de Jazz de Terrassa del 13 al 30 de març. Una edició que torna a portar figures internacionals però que també dona cabuda a les propostes jazzístiques de casa. Un dels plats forts serà el trio francès RST, format per bateria, baix i clarinet, que portaran a la jazzcava ambients i ritmes africans. També es podrà veure Bill Frisell, el prestigiós guitarrista nord-americà, conegut per traspassar estils i experimentar amb efectes. La nit de blues aquest cop estarà reservada a Cedric Burnside, fill d'una nissaga lligada als sons negres i elèctrics del Mississippi. El jazz local estarà representat pel saxofonista Guim Garcia, que estrena projecte propi, la Jazz Spirit, la BigBand.cat sota la direcció de Peter Delfinic i d'Excitements, amb la potent veu de Coco Jean Davis. Jo penso també que aquesta edició el que fa és recuperar molts clàssics, com pot ser Parker, com pot ser Gillespie, i passar-los pels sedars dels nous ulls del present, no? Amb noves formacions que estan doncs, apostant per aquesta música i fer-la en el moment en el que estem vivint. El Festival de Jazz té un pressupost de 198.000 euros, lleugerament superior que l'any passat, gràcies a l'aportació de l'obra social de la Caixa. I penso que en un moment difícil, en moments doncs, d'ajustos pressupostaris, en moments en els quals doncs, les administracions públiques estem rebaixant els pressupostos, estem passant dificultats com la ciutadania, com la societat, penso que també aquest festival és un exemple de l'aposta que estem fent molt clara per la cultura en majúscules, per aquesta cultura que ens fa lliures, que ens fa iguals, que ens fa ser millors persones i millors ciutadans, per aquesta cultura que genera identitat, aquesta cultura que cohesiona les nostres ciutats i sobretot aquesta cultura que en moments difícils és també un autèntic motor de reactivació econòmica. El festival passarà per diversos espais de la ciutat, destacant les places Vella i Catalunya, on hi haurà els concerts gratuïts, el Centre Cultural, l'Ateneu Candela, el Cafè de l'Aula i el Parc de Vallparadís, on el 23 de març es celebrarà el Picnic Jazz. El Jazz Terrassman 2014 serà per al pianista Bruce Barth, que fa tot just 20 anys va estrenar la nova jazzcava. Com a novetat, aquest any, en diversos restaurants oferiran àpats amb música en directe gràcies a un acord amb el Gremi d'Hostaleria de Terrassa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha avançat la seva intenció de presentar-se a les primàries del PSC per escollir el candidat de la formació a l'alcaldia de Terrassa. Així ho ha manifestat aquest dimecres a través de les xarxes socials. Ballar ha destacat que es tracta d'un procés que enforteix la transparència i democràcia interna del partit. A més, i en una carta adreçada a la militància, Jordi Ballar ha demanat la confiança i els suports necessaris per tirar endavant la seva candidatura. En aquest sentit, ha insistit en la conveniència que el Partit dels Socialistes a Terrassa obri camí cap a una nova política i una nova majoria social. Ballar, a més, s'ha mostrat compromès amb el projecte del seu partit, però reivindica les seves pròpies idees i la seva manera de fer les coses. Tot plegat basat en uns valors, diu, de transparència, proximitat i esperit de servei. El procés de primàries al PSC ha quedat obert aquest dimecres i s'allargarà fins al proper 10 de març. En aquest termini, els possibles candidats podran presentar els avals que els acreditin per presentar-se al procés. Les votacions s'han convocat el 5 d'abril, però en cas de no presentar-se cap altre candidat, Jordi Ballar seria escollit com a candidat del PSC a l'alcaldia sense necessitat de celebrar els comicis. L'actual alcalde va accedir al càrrec el desembre de 2012, prenent el relleu de Pere Navarro al capdavant del consistori. La comissió permanent del Consell de Comerç de Terrassa ha establert el 14 i el 28 de desembre com a festius d'obertura per aquest any 2014. La decisió s'ha acordat en una reunió celebrada aquest dimecres. D'aquesta forma, aquests dos festius se sumaran als 8 existents fins ara, en compliment de la nova llei d'horaris comercials aprovada pel Parlament de Catalunya. El passat 12 de febrer, la Cambra Catalana va establir una nova normativa d'horaris comercials que permet als comerços l'obertura al públic 10 dies festius cada any. El text estableix que els dos dies que ara s'afegeixen els ha de fixar cada ajuntament per al seu àmbit municipal. En el cas de Terrassa, el consistori va decidir sotmetre la qüestió a la Comissió Permanent del Consell de Comerç de Terrassa. Aquest organisme consultiu està format per representants de tots els partits polítics en presència a l'Ajuntament, les associacions de comerciants dels eixos comercials de la ciutat, les associacions de concessionaris dels mercats municipals, la SECOT, i el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, a més de diferents serveis municipals.
A la reunió celebrada avui, la comissió ha considerat que el desembre és el millor mes de l'any per afegir festius d'obertura comercial. D'aquesta manera, els festius de 2014 que obriran al públic als comerços de Terrassa són el 5 i 12 de gener, 6 de juliol, 12 d'octubre, 1 de novembre i 6, 8, 14, 21 i 28 de desembre. Ara l'Ajuntament comunicarà oficialment a la Generalitat la seva decisió perquè aquesta formalitzi el nou calendari. La CECOT ha acollit aquest dimarts una sessió informativa sobre les novetats fiscals i laborals per als autònoms aquest 2014. La xerrada ha estat organitzada per l'AUTCAT, l'Organització d'Autònoms de Catalunya, i també hi han participat assessors fiscals i financers de la patronal. Hores abans d'aquest acte, el comitè executiu d'AUTCAT s'ha reunit per acordar les millores que reivindicarà per aquest col·lectiu, que sovint es considera menys tingut per les administracions. Una de les queixes és l'elevat IRPF al qual han de fer front. L'autònom, dels seus ingressos, de lo que ell es declara com a sou, que a vegades pot ser un sou fins i tot molt inferior al que pugui tindre un treballador per compte aliena, se li ha d'aplicar una retenció a l'IRPF del 42%. Això em sembla una barbaritat. És a dir, de la mateixa manera que els treballadors per compte aliena doncs tenen un escalat i en funció dels seus ingressos se li aplica una retenció, doncs aquesta és una de les reivindicacions que nosaltres fem, no? La sessió informativa ha coincidit amb l'anunci del govern d'establir una tarifa plana de 100 euros per la cotització de la Seguretat Social en els nous contractes fixes. L'AUTCAT considera que la mesura pot perjudicar la contractació d'altres col·lectius, com els joves en pràctiques. Ara se surt, perquè avui tocava l'Estat de la Nació i s'havia de dir alguna cosa, doncs vinga, a 100 euros, no? Com aquell que fos el tot a 100. No? Jo demanaria més seriositat, simplement li demanaria això al govern, més seriositat i unes propostes que realment ajudin a crear ocupació i incentivar l'emprenedoria, que és l'única manera que es pugui incentivar també el mercat de treball. A la xerrada també s'ha explicat el programa de suport a la consolidació del treball autònom de Catalunya destinat a autònoms i autònoms dependents. Zoho és el nom d'un ampli conjunt d'aplicacions online d'ofimàtica, planificació i reunions virtuals per a les empreses. S'executen des de qualsevol navegador i fan servir interfícies netes, clares i fàcils d'utilitzar. Zoho classifica les seves aplicacions en tres grups: col·laboració, negoci i productives. L'objectiu és accelerar les vendes i millorar la comunicació amb els clients. Va néixer el 2006 com una alternativa a Google Docs per a treballar en el núvol i ja compta amb 10 milions d'usuaris. Cada mes en guanya 200.000 de nous. Aquest dimecres els seus responsables han explicat la seva experiència en una jornada de treball a la patronal CECOT, organitzada per Apps Implantadores, una empresa terrassenca, principal distribuïdora de Zoho a Espanya. Buscamos un modelo sencillo, un modelo de fácil implementación, un modelo simple, un modelo de pago por uso y que tuviera un crecimiento, al igual que crecen las empresas, necesitamos software que creciera junto a las empresas. Si crece vuestro negocio, las aplicaciones deben de crecer con vuestro negocio. El tinent d'alcalde Amadeu Aguado, que ha obert la jornada, ha destacat el compromís de Terrassa amb la innovació tecnològica. Hi trobem un exemple d'aquesta ciutat que volem, de la ciutat que vivim, de la ciutat que construïm i de la ciutat que hem de reconstruir en l'àmbit de l'ocupació i l'economia. I en aquesta empresa hi trobem un exemple, i un exemple clar és el que estem fent aquí avui, no? Aquesta connexió de la ciutat a través d'una empresa de, diguem-ne, jove, amb un gran futur per endavant. La jornada Zoholics on the Road s'ha apropat al matí a la visió de Zoho i al cloud computing, mentre que la sessió de la tarda se centra en les solucions mòbils i de màrqueting de la companyia. Actualment existeixen a l'Estat espanyol 66.000 franquícies que generen prop de 400.000 llocs de treball. El 70% dels franquiciats, diuen els experts, se senten satisfets i declaren beneficis. El recinte Firal de Sabadell acollirà del 6 al 8 de març la primera edició del Saló de la Franquícia de Catalunya, FranquiCat. Des del 2008 no s'havia celebrat cap fira d'aquest sector al país. Reunirà prop d'un centenar de marques nacionals i internacionals com Dia, Nostrum o Garoina, entre altres. Aquesta fira, organitzada per Vital Media i Vents, s'adreça especialment a persones emprenedores que desitgin posar en marxa el seu negoci propi.
i creiem que pot ser una bona oportunitat doncs, perquè es puguin generar llocs de treball, sobretot amb el tema de l'autoocupació. Per aconseguir que els nous emprenedors trobin tota la informació necessària, facin contactes o fins i tot tanquin acords, en paral·lel a la mostra s'han organitzat unes jornades tècniques amb conferències i tallers sobre assessorament jurídic o creació d'empreses. S'ha de desmentir el tòpic de que les franquícies són cares, que són cànons d'adhesió molt cars, perquè els franquiciadors, amb l'època de crisi i l'època econòmica que tenim, també han baixat aquests requisits. Llavors estem parlant que hi ha franquícies a la fira des de 3, 4, 5.000 i 6.000 euros. L'empresària Carmen Lomana obrirà aquestes jornades amb la conferència La importància del detall en el desenvolupament d'un gran negoci. La fira obrirà de 10 del matí a 8 del vespre. L'entrada al recinte per un dia costarà 3 euros si es compra anticipadament, 4 euros a la taquilla. Per segon any, Òmnium Terrassa organitzarà un concert per Sant Jordi. En aquesta edició serà el Centre Cultural i a càrrec del grup de rock Brahms i la Banda de Terrassa. A més, Òmnium manté la seva campanya Un País Normal per reivindicar el dret a decidir dels pobles i recordar el 9 de novembre com la data per a la consulta. L'entitat vol enfortir la cohesió social i la unitat civil de cara a la construcció d'un nou país. Aquests han estat dos dels punts d'una assemblea extraordinària que aquest dimarts ha celebrat l'entitat al Centre Cultural. El sentit extraordinari de la reunió és per motius de funcionament. Totes les seus d'Òmnium vàrem decidir l'any passat en una reunió doncs, de les diferents seus de traslladar-ho al mes d'octubre-novembre, d'aquesta manera es pot preparar millor el pressupost. Com que històricament s'havien fet a finals de febrer, pensem que estar 18 mesos sense una assemblea doncs, és una mica estrany, no? Per tant, convoquem una assemblea extraordinària, explicarem doncs, això i alguna cosa més i ho emplaçarem tot el mes de novembre. D'altra banda, Òmnium enceta el pròxim dimarts el quart dels seus habituals cursos d'història, juntament amb el Centre d'Estudis Històrics i el Centre Cultural. En aquest cas, sobre la Mancomunitat de Catalunya, 100 anys d'estructures d'estat. Seran 4 sessions a càrrec d'especialistes com Albert Balcells o Jordi Casasses, entre d'altres. El gènere en l'esport de vegades... El secretari general de l'esport, Ivan Tibau, va assenyalar la finalitat de les subvencions públiques en el futur. Els diners que portin les institucions hauran de servir per promocionar l'esport, però en cap cas es destinaran per quadrar els comptes dels clubs. Per això, a d'altres països existeixen les lleis de mecenatge i en aquest sentit Tibau espera que el govern espanyol s'afanyi en crear-ne una de pròpia. I això el que faria és que molts més diners d'empreses privades arribarien a l'esport i en conseqüència acabarien suplint una miqueta la deducció de subvencions públiques que hi ha hagut, no? Però és un procés lent, un procés que no veig que tingui una arrencada forta i malauradament, doncs, una cosa que seria una bona solució doncs, per als entitats i clubs del nostre país, doncs ara mateix no podem disposar-la. Un altre cavall de batalla és l'oposició ferma a la llicència única. Impulsada des de Madrid, segons el govern central, amb l'objectiu de centralitzar la gestió de les llicències esportives i evitar duplicitats administratives. I que entre tots lluitarem per aconseguir doncs, que aquest articulat doncs, tiri enrere, o si més no, si això és molt difícil que ho és, doncs que quedi modificat, sobretot no afectant a la part econòmica, que seria doncs, un drama per a les nostres federacions. El futur dels clubs passa també, segons Tibau, perquè el govern central sigui raonable en la regularització de les entitats esportives respecte a la seguretat social, que ha de ser proporcional, esglaonada i sense caràcter retroactiu. Dissabte es va viure una jornada esportiva i solidària de pàdel al Club Egara. Les instal·lacions del Pla del Bonaire van acollir durant tot el matí un torneig d'aquest esport en benefici de l'Associació Sant Filipe Barcelona, amb la participació de molts socis del club i d'alguns esportistes de primer nivell. Fins a l'Egara es va desplaçar el número 1 del món, el palista Fernando Ibalasteguin, l'exfutbolista Albert Luque, l'extenista Àlex Corretja, així com el directiu del Futbol Club Barcelona, Toni Freixa, i Adrián Biglieri, campió de Catalunya de pàdel i director de l'escola del Club Egara. Bueno, lo más importante del día de hoy es para recaudar fondos para la Asociación San Filipo, para la Fundación. Y bueno, nosotros como evento de pádel, para poner un granito de arena, y toda la gente de aquí del Club Egara apoyaron con el Pera Marcet, que es el presidente del Club Egara, la iniciativa como para poner un grano de arena y recaudar fondos para la Fundación. La verdad que muy contento porque hay más de 100 personas
en el evento y luego más todo lo que vienen a ver. Això és el que et dona empenta per tirar endavant. Nosaltres, l'associació es financia d'això, de béns solidaris, amb cares conegudes, que fa que vingui més gent, la solidaritat de la gent, i amb això intentem financiar una investigació que s'està duent a terme per parar aquesta malaltia. No ens podem queixar, tenim a la nostra associació Sant Filippo Barcelona molt suport de gent coneguda, gent VIP, o sigui que tenim molt suport, i campanyes que hem fet per altres llocs amb gent molt il·lustre també, no? Xavi Hernández ens està donant molt suport també, o sigui que, bueno, és la manera de poder recaudar fons per pagar la investigació. A més dels partits del torneig i els d'exhibició, l'acte central de la jornada va ser poder veure Belastiguin amb alguns dels afectats per la malaltia de San Filippo. És el cas del terrassenc Pol Merchant, que va poder practicar aquest esport en companyia d'alguns jugadors de l'escola de Legara. L'alcalde Jordi Ballart i la regidora de Salut, Josefina Soler, també van acudir al torneig per lliurar els premis. La recaptació va destinada a la investigació d'una malaltia hereditària que de moment no té cura, que afecta els nens i que escurça i molt la seva esperança de vida. Durant el 2013, més de 20.000 persones han visitat la seu d'Ègara, uns 4.600 visitants més, el que representa un 20% d'augment respecte a l'any anterior. Segons aquestes dades, la seu d'Ègara és la secció del Museu de Terrassa més visitada de tot el patrimoni que gestiona el municipi i queda en segon lloc després del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. En total i en el conjunt dels equipaments del Museu de Terrassa, el nombre de visitants durant el 2013 ha davallat en poc més de 300 persones. Per seccions, la Casa Museu Alegre i el claustre de Sant Francesc perden visitants, mentre que la Torre del Palau augmenta, com ho fa la Seu d'Ègara, amb aquest 20% més respecte a l'any anterior. Pel que fa a la resta de museus de la ciutat, les dades corresponen al 2012, convertint el Museu de la Rambla en el patrimoni més visitat de la ciutat. Seguit pel conjunt d'equipaments del Museu de Terrassa i del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, amb gairebé 6.000 persones que van passar per les seves instal·lacions del carrer Salmerón. El fet que la Seu d'Ègara experimenti aquesta línia ascendent s'atribueix a l'esforç de promoció de les esglésies i per les activitats culturals que l'Ajuntament, el Bisbat de Terrassa i la parròquia de Sant Pere hi han organitzat. Dins del cicle Cultura, la Seu d'Ègara, celebrat entre juny i setembre, s'hi han fet una trentena d'activitats culturals de tota mena. El Museu de Terrassa, integrat per diferents espais i elements patrimonials, pertany a la xarxa de Museus d'Història i Monuments de Catalunya i a la xarxa de museus locals de la Diputació.